Sí? Mamà, què tal? Mamà, me sents? Sí. T'he despert? No, no. Va tot bé per allà? Sí, tot bé. Com estan ses nines? Les trobes molt canviades d'ençà l'estiu passat? Una mica sí. Està bé, mon pare? Sí. Vols xerrar amb ell? No. No. Val més que tanquem la festa amb ell. Mm. Escolta, me sap greu allò de l'altre dia. Me vares agafar desprevenguda i... vaja, que me podria haver expressat millor. T'estimo. T'agraeixo. Clar. Mira meva. No me donis les gràcies.